En aquesta pràctica de flash dibuixarem un escenari amb un paisatge, unes muntanyes de fons, núvols que es mouen, el sol que també es mourà una mica, cosa que és tolerable perquè això no és més que una pel·lícula d'entreteniment. En un món real això no es mouria, i un cotxe que aquest sí lògicament se mourà i travessarà la pantalla. Comencem. Al fons de tot hi posarem el cel, canviarem el nom de la capa. No hi ha molts elements nous en aquesta pràctica respecte a les pràctiques anteriors. Ah, sí, hi ha més complicació perquè hi ha més elements, hi ha més coses que es mouen i algun petit toc que encara no s'havia vist en altres pràctiques. En aquest cel, per dibuixar el cel, agafarem un rectangle, li donem un color més o manco cel i dibuixarem el rectangle que tapi tota la pantalla. Recordem que és igual si els nostres elements superen la mida de les pantalles perquè dels escenaris, realment, perquè després només es veu a la filmació allò que correspon exactament a les mides de l'escenari. Aleshores, no importa mirar molt prim a l'hora d'ajustar les dimensions dels elements. Anem a aquest cel. En aquest cel, amb F8, li donarem, crearem un símbol nou, li donarem el cel, i ara li canviarem el tipus d'emplenat a un lineal. Naturalment no volem d'aquest color, això seria un cel terrible. Posarem aquí un cel bastant cel i aquí un cel més pàl·lid, molt més pàl·lid. És maco així. Ara bé, aquest degradat de cel no el volem horitzontal, el volem vertical. Per poder canviar la posició dels degradats hi ha aquesta eina, la qual farem la pantalla un poc més petita, una imatge més petita, amb aquesta finestra d'aquí dalt. En compte del 100% hi posarem el 50% per tenir una visió més general del que feim, i posarem això així. Això per nosaltres serà un cel acceptable, diguéssim. Fet això, en aquesta capa li hem de posar nom, perdó, aquesta capa no hem de posar res. Fet el cel, tornem a l'escenari. Aquesta capa ja la podem tancar per evitar problemes. Ara dibuixarem herba. Aquesta herba la dibuixarem lleugerament vinculada, més que res, per un aspecte un poc més interessant. Agafarem l'eina de formes ovals, color d'herba, si fa verd fosc. Farem una capa nova, naturalment, li direm amb poca originalitat, però amb molt de sentit comú, herba, i dibuixarem això així. Com es veurà això quan s'executi la pel·lícula? Es veurà d'aquesta manera, per tant no hem de passar pena per tot allò que ens sobra les voreres. Bon, ja tenim dues coses col·locades. L'herba, de fet, la podríem fer també desgradada, però tampoc no hi ha cap motiu per fer això. Anem a posar, entre l'herba i el cel, anem a posar unes muntanyes, una capa nova, ens direm muntanyes, i en aquesta capa nova agafarem color muntanya, pot ser fins i tot més fosc, així, i en un instant hi dibuixarem en l'eina de pinzell i un color un poc més blanc que aquesta mida de pinzell, i dibuixarem unes muntanyes mig potables. És suficient així, omplirem d'aquesta forma. I naturalment aquestes muntanyes no han d'estar per damunt l'herba, per tant les passarem a darrere. Les muntanyes es poden tancar perquè no tenen més moviment. Ara bé, el que sí que tindrem en moviment és el sol. Posarem un sol que se mourà lleugerament, no és normal veure el sol que es mou de dia, però recordem que això és una pràctica, per tant, tant se val. Posarem la seva capa sol i agafarem, com és lògic, una rotlana de color groc, per exemple aquest. Posarem el 100% per dibuixar un poc més de precisió, i aquí dalt la tecla majúscula espitjada per fer un cercle ben redó pintant un sol que posem un poc més amunt. Aquest sol el transformarem en un objecte de nom sol, que serà un clip de pel·lícula. Ara bé, aquest sol ara té un aspecte una miqueta més
més intangible que no aquesta rolant tan redona que ens ha quedat. Per tant, hi afegirem una lluentor, no de color vermell, això seria un poc alarmant, posem una lluentor també groga, per exemple, així, i el mateix passeig, així, i també el farem un pot difuminat, afegint un blur, no massa, una miqueta més que això, va, pot ser un poc massa i tot. Deixem així. Això serà el nostre sol. El sol comença a ser en el fotograma número 1, per exemple, començarem aquí darrere, i al llarg de la durada de la pel·lícula, que durarà per exemple fins al fotograma 60, per dir qualque cosa, inserirem un clip amb F5 a cadascuna de les capes perquè no s'aporgués, i en el sol, quan arribi aquest moment, ha d'estar a un altre lloc. Per exemple, aquí, no s'ha de moure massa. Posarem en F6 un fotograma clau i ara mourem les tecles perquè el sol es mogui purament en horitzontal, el deixarem fins i tot aquí, no s'ha de moure massa. El sol ja està bé per nosaltres de moure, que tal queda la cosa fins ara. S'havia oblidat una cosa important, en el sol li hem de posar moviment, per tant bé, el sol se mou un poc més o manco així com ho vull. Ara hem de fer un nívols. Primer de tot hem de fer una capa nova, aquesta capa se dirà núvols 1, i la capa núvols 1 agafarem color blanc i rotlanes i posarem unes quantes rotlanes enganxades d'aquesta manera, òvals, el·lipses, si volem, són més precisos que no dir-los rotlanes, una cosa així, i en farem una altra aquí. Per exemple, tot això serà un objecte també F8, el qual direm núvols 1. Serà un clip de pel·lícula. Aquests núvols, en el primer fotograma, estaran, per exemple, aquí. I en el darrer fotograma d'aquesta seqüència nostra, amb F6, les haurem fet avançar d'una manera més o manco pacífica, un poc més que el sol, però d'una manera reposada. Això són núvols blancs, tranquils, alts, sense cap problema. Anem a fer una altra capa de núvols un poc més preocupants. Capa nova, posem a davall la primera, li direm núvols 2, i en aquesta segona capa, en totes les altres bloquejades, tornarem a agafar l'eina d'el·lipses, però aquesta vegada en lloc de posar color blanc posarem un color gris d'entrada i farem un núvol gros, més gros que l'altre, i de desenvolupament vertical perquè sembli que està a punt de ploure. Per exemple, així, un poc més. Bé, aquest núvol, naturalment, amb F8, li donem de nou de nom núvol 2, i aquest núvol 2 és un movie clip. Ara anem a editar-lo, doble clic, i li posarem degradat, lineal, i a una part, per exemple aquí, li posarem un gris fosc, núvol amenaçador, i a l'altre costat un gris molt claret perquè no sigui tant. I naturalment farem l'operació de girar-li el degradat perquè quedi la part fosca apuntada cap a la terra. Aquest núvol, quan comenci la nostra seqüència, podria estar, per exemple, aquest. Bueno, s'ha sublat un poc. Aquest núvol podria estar així, i quan acabi la seqüència farà avançar un poc més aviat que els altres, amb F6. També el mourem horitzontalment en les tecles de cursors i no amb ratolí per mateix motiu que abans, perquè sigui un moviment completament horitzontal. I
el farem avançar més aviat que els altres, però la nostra impressió que hi ha com un corrent d'aire que mou els núvols de tempesta per baix. Tenim moltes coses. Aquest núvol 2 naturalment també té el seu movie clip, perdó, motion twin, i els núvols de dalt, com és lògic, també. Bueno, anem a veure com us queda. Suficient. Ara que tenim l'escenari preparat, no queda altra cosa que posaria el cotxe que es mogui. Per això, comencem per fer una capa nova, que es dirà naturalment cotxe. I en aquesta capa nova hi farem un objecte nou, inserir, nou símbol, cotxe, que és un clic de pel·lícula també. Pantalla en blanc perquè dibuixem el cotxe, el pintarem de color vermell, per exemple, sense moltes complicacions. Per exemple, bueno, una cosa és pintar-lo sense moltes complicacions, i l'altra cosa és fer un bunyol com aquest. Quina barbaritat. Bé, és igual, tanmateix, el que ens interessa ara mateix és fer una cosa que es mogui. Suposem que això és un cotxe. Li posarem en aquesta capa nom xassis. Estava editant a dins un clip de pel·lícula i farem dues capes més per dues rodes. Una capa que es dirà roda 1, la davant, per exemple, i una altra capa que es dirà roda 2, la darrere. Per dibuixar una roda agafarem senzillament una circunferència, posarem el centre de color gris claret, posarem vora, aquesta vegada negra, aquesta vora la posarem gruixeta, per exemple, un gruixet 12, i mantenim picada les tecles de majúscules perquè sigui una circunferència més o menys correcta. Farem això. Com que li dona la impressió de girar, convindria que hi posessin qualque element a dins que sigui un color distint, per exemple blanc i tot, i que hi facem algunes marques perquè sembli com si la roda girés i hi hagi un punt de referència per veure o no. M'ha escapat un poc la roda, massa grossa. Agafem el pinzell, i amb el pinzell en la mà pintarem una espècie de radis blancs que els efectes de fer la roda amb impressió de gir ja bastarà. Així és suficient. Tornen a posar la mida de la pantalla en el 100% i en aquest objecte complet amb F8 li direm roda. També és un clip de pel·lícula. I posarem aquesta roda a la part de davant del cotxe. Per exemple, aquí. Naturalment posarem una altra roda a la part de darrere del cotxe. Per tant, això és la roda 2, això és la roda davant, és igual a la roda 1 i posarem aquesta altra aquí. Una roda a cada costat. Cada segon, dins tots fotogrames, inserirem un clip aquí, posarem a cadascuna de les rodes amb F6 un fotograma clau i li donarem moviment. Ara, això sí, quan moguem una roda anirem aquí baix a les propietats, direm que rodi segons l'agulla d'un rellotge i que cada segon, per exemple, faci qualque cosa 3 voltes, 4, i a la de dalt exactament igual. Ha de rodar segons el sentit d'agulla d'un rellotge i ha de fer 4 voltes en un període que complets. Fet això, ja tenim el cotxe fet, tornem a l'escena i arrossegarem el cotxe en el principi d'això. Evidentment aquest cotxe és massa gros, per tant el reduirem. Així. Això és la primera escena. A la darrera hi ha un quadre clau
i el cotxe ha d'estar, si vol venir, poc més o manco aquí. Hauria d'estar més amunt que serva, és a dir que estarà aquí 306 i en el principi estava a i 290, es posa a mi 306 exactament igual perquè se mogui en horitzontal, i entre un lloc i l'altre s'ha de moure així. Anem a veure com ha quedat tot. Al final queda un poc volat el cotxe, però el baixarem una mica. Ai, perdó, aquí no, aquí està bé que no estava, aquí el baixarem una mica perquè se'n va més amunt. Tornem a provar el moviment. I encara que això d'aquí no hi ha de ser, aquest clip s'ha colat, el farem net. Tornem a provar per darrera vegada. I encara que apareix una imatge fantasmagòrica del cotxe en aquests moments, el donem per bo així.